Muchas gracias, Silvia. Doctor Federico Mayor Zaragoza, señor Ferrandel, alcalde de Tortosa, doctor Miquel Àngel de Somba, autoridades, participantes que nos acompañeu aquest matí, vinguts de Salt, de Girona, Barcelona, Berga, Prat de Llobregat, Esplugues de Llobregat, Esparreguera, Lleida, Tarragona, València, de diferents localitats de les Terres de l'Ebre, com Amposta, Batea, Corbera d'Ebre, Roquetes, Vilalba dels Arcs i de Tortosa. Senyores i senyors, benvinguts a l'acte de lliurament de la novena edició del Premi Federico Mayor Zaragoza. En primer lloc, vull agrair una vegada més a l'estimat professor Mayor Zaragoza, que per nou any consecutiu, i a pesar de la seva apretadíssima agenda, vingui a Tortosa, la ciutat de les seves arrels, com sol dir ell mateix, per presidir aquest acte, tot fent-li present l'admiració i l'apreci que tots li tenim, i sobretot els participants al concurs. Li vull fer arribar aquest sentiment i admiració que tots ells ens han manifestat en les converses telefòniques que tant la meva companya Isabel com jo mateixa hi hem mantingut aquests últims dies. Gràcies pel seu constant suport i per la seva generositat en la dotació del premi. Dues coses que fan possible que haguéssim pogut arribar a celebrar aquesta novena edició. Ciutadans i ciutadanes lliures, responsables i compromesos, ha estat per tercer any consecutiu la convocatòria d'aquest concurs, amb l'objectiu de donar a conèixer i potenciar diferents experiències de centres educatius, entitats, institucions que contribueixen a formar persones lliures, responsables, compromeses, crítiques i actives socialment, que donen sentit als valors democràtics que promou la UNESCO, tal com diem a les bases. En aquesta novena edició s'han presentat 46 experiències, curiosament el mateix número que l'any passat, 12 de les quals són de les Terres de l'Ebre, la resta majoritàriament de diversos llocs de Catalunya, però també de Galícia, Andalusia, Astúries, Mallorca, Madrid i València. En aquests 9 anys s'han presentat 360 experiències, 72 de les quals han estat premiades. En un món cada cop més complex, veure els diversos projectes i constatar que hi ha tanta gent que treballa amb gran professionalitat o desinteressadament pels altres és molt gratificant i esperançador. Ens ajuda a creure que és possible construir un món millor, que en definitiva és la motivació que ens porta a ser avui aquí. Des de l'Associació Amigues i Amics de la UNESCO i del Campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili, volem agrair la participació a totes i cadascuna de les persones que us heu presentat. Rebeu el nostre reconeixement per la qualitat i compromís social de les vostres experiències. Aprofito per agrair als 10 membres del jurat el temps que li han dedicat i tota la feina feta, especialment al president, el doctor Miquel Àngel de Somba, per dirigir aquest equip multidisciplinari. La dotació total de 5.000 euros, aquest any repartida en 8 premis, volem que serveixi per donar una empenta que us encoratgi a seguir treballant en aquestes experiències innovadores i creatives, que aporten eines de transformació tant personal com social. D'aquí uns dies es podrà trobar tota la informació que es genera a partir d'aquest moment a la pàgina web nostra, unescotortosa.cat. Gràcies a la col·laboració amb la Càtedra d'Educació Comunitària de la Universitat Autònoma de Barcelona, la Caixa, els treballs seleccionats es donaran a conèixer en un mapa d'experiències d'educació comunitària a Catalunya, que forma part d'un projecte europeu. Per tant, la seva difusió tindrà repercussió també a nivells universitaris i comunitaris més enllà de les nostres fronteres. Vull felicitar per endavant a tots els protagonistes d'aquesta edició, molt especialment als premiats, però també a la resta de participants. En cap cas vol dir que els no premiats aquest any no siguin també mereixedors d'un reconeixement i puguin ser seleccionats en properes edicions. Animar-vos a tots, professorat, alumnat, famílies, joves, voluntariat, entitats, institucions,
a seguir treballant cadascú des del vostre àmbit en la formació de ciutadans de ple dret compromesos en la construcció d'un món més just i solidari. Agrair la col·laboració a totes les persones i institucions que ens donen suport i fan possible aquest esdeveniment. A la Universitat Rovira i Virgili, amb qui el organitzem des de la primera edició, a l'Ajuntament de Tortosa, als serveis territorials del Departament d'Ensenyament a les Terres de l'Ebre, a la UNED, a les fundacions Cinca, Piqué i Pepita Duran Martí, i gràcies també a tots els companys de l'equip de l'Associació Amigues i Amics de l'UNESCO de Tortosa i a la seva intensa dedicació voluntària i desinteressada per a fer possible aquest certamen. A Sílvia Ampolla i lo planter, que ens acompanyaran cantant i ballant, i a la periodista de la cadena SER, Sílvia Tejedor, que ens condueix l'acte. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Ens agradaria que, com en anys anteriors algú ens ha manifestat, el dia d'avui serveixi per a carregar piles, compartir experiències i veure reconegut el vostre compromís social, cultural o educatiu. Moltes gràcies.